Puc demanar una cosa, que no sé si ho has fet mai o no, No. però és que, clar, veig el bust per una banda, veig la gorra per l'altra. Sí. Et faria res posar-li la Ai, gorra al no, i bust? tant. Si a més em penso que li va bé i tot. A veure. Pues mira, per una banda he portat el bust del meu besavi, del president Macià, fet per en Clarà. I per altra banda he portat la gorra que portava l'avi, bueno, l'avi, perquè tots li dèiem l'avi, Macià. Però el besavi, en que era aquest cas, el besavi, teu besavi. Exacte. A la finca de Vallmanya, quan anava a caçar. Com t'explicaven que era el teu besavi? Pues que era un dandi, que era molt elegant, però que sobretot, el que el caracteritzava era la tendresa que tenia, lo familiar que era.